Bon vespre a tothom, senyora directora general de Política Lingüística, senyor president i senyora secretària general de FESOCA, representants de la Generalitat, vicepresidenta de la secció filològica, representants de la Fundació La Caixa, si es troben entre nosaltres, benvinguts tant els que sou aquí presents com els qui segueixen aquest acte per mitjà d'internet, ja que és un acte que moltes persones des d'altres llocs poden estar seguint en aquests moments. Aquest, ho comentàvem ara abans de començar, és un acte esperat, podríem dir llargament esperat, i que acollim amb una satisfacció molt especial. No sols perquè es presenta un portal sobre la llengua de signes catalana que ja fa temps que l'Institut d'Estudis Catalans, sota la direcció de Josep Quer, havia estat preparant, sinó perquè gràcies a un recent ajut gestionat per la Generalitat i concedit per la Fundació de l'Obra Social de la Caixa, ens permet emprendre una primera fase del projecte de recerca i constitució del corpus de la llengua de signes catalana. D'altra banda, també aquestes bones notícies han coincidit amb la publicació del decret, del qual segurament ens parlarà la directora general, de constitució del Consell Social de la Llengua de Signes Catalana. Amb això creiem que, almenys passades les eleccions, que representen un procés d'interrupció parcial de segons quines activitats, podrem emprendre amb tota l'energia un projecte que l'Institut d'Estudis Catalans ja fa anys, sota el mandat de Joan Martí, el meu predecessor com a president de la secció filològica, ja havia començat a treballar. I també, doncs, per aquest motiu, havia nomenat membre corresponent de la secció el nostre company Josep Quer, que és qui ha dirigit i dirigirà des de l'Institut aquests treballs. És doncs una gran satisfacció poder iniciar aquestes activitats i ara donar la paraula als protagonistes principals d'aquest projecte, tant del portal com de la recerca, que ara mateix ens explicaran. Ens en parlarà en primer lloc el senyor Josep Quer, que m'acompanya, ja ho he dit, en aquesta presentació, juntament amb la senyora Gemma Barberà i el senyor Santiago Frigola, vicepresident i responsable de Política Lingüística de la FESOCA, que són les dues persones que, des d'un punt de vista tècnic, treballaran en aquest projecte. Quan parlin ells, nosaltres baixarem per poder veure la pantalla en condicions més favorables. Doncs moltes gràcies a tots per ser aquí i té la paraula el senyor Josep Quer amb els representants de l'equip de treball. Bon vespre a tothom. Voldria començar agraint-los a tots l'assistència avui en aquest acte de presentació oficial
del portal de la llengua de signes catalana i de la primera fase del projecte de constitució del corpus de la LSC. És sempre un motiu d'alegria comprovar que la comunitat d'usuaris de la llengua està pendent de tot allò que hi té a veure. Hem esperat a fer la presentació en un moment assenyalat per al desplegament de la llei de la LSC, com és la publicació del decret del Consell Social de la Llengua de Signes Catalana, del qual ens parlarà la senyora Ivonne Grilley, directora general de Política Lingüística. Probablement, en aquests temps d'austeritat i reducció pressupostària, ens hem d'acostumar que els projectes no es puguin executar amb la rapidesa que caldria. I, per contra, hem d'alegrar-nos doblement de les fites que aconseguim malgrat les dificultats. I això sempre amb la voluntat de seguir treballant amb la mateixa constància per aconseguir els objectius que ens hem marcat. D'un temps ençà, la secció filològica de l'Institut ha incorporat de manera decidida la llengua de signes catalana a les seves activitats científiques, amb l'objectiu de promoure'n el coneixement i la recerca i defensar-la com a part del patrimoni lingüístic i cultural del nostre país. En aquest sentit, ha donat suport institucional i logístic a iniciatives d'entitats que fan o promouen recerca en aquest camp. Al mateix temps, va participar en els processos de reconeixement de la llengua de signes catalana a les Corts Generals de l'Estat i al Parlament de Catalunya. I va tenir representació al grup de treball convocat per la Generalitat de Catalunya a través de l'aleshores Secretaria de Política Lingüística amb l'objectiu d'elaborar l'esborrany del projecte de llei de la llengua de signes catalana. Amb la promulgació de la llei de la llengua de signes catalana, l'IEC va rebre el mandat del Parlament de Catalunya d'exercir la funció d'autoritat normativa de la llengua i de promoure'n i sistematitzar-ne la recerca. El nostre coneixement lingüístic de la LSC, tot i l'important creixement de la recerca durant els darrers anys, és encara molt limitat. I, per tant, una condició indispensable per tal de poder dur a terme accions normalitzadores ben fonamentades és garantir la descripció i l'anàlisi bàsica de la llengua. Davant de l'urgència de plegar, estructurar i donar màxima difusió al coneixement existent en l'actualitat, que ara es troba fragmentat en publicacions de caire molt divers i sovint d'accés complicat, l'IEC ha creat la primera versió d'un portal de la llengua de signes catalana que pretén ser el lloc web de referència sobre la llengua, tant per als seus investigadors com per als seus usuaris, així com per al públic en general. El portal de l'LSC de l'IEC que avui presentem pretén convertir-se en el repositori de coneixements que ja tenim sobre la llengua i dels que esperem que s'hi puguin anar incorporant de manera progressiva a partir d'ara. I en la versió que en tenim ara, el portal té aquest aspecte. Aquesta primera fase del portal inclou dos components principals que poden veure a la pantalla. D'una banda, la versió original de la gramàtica bàsica de la llengua de signes catalana, que troben en aquest desplegable, i de l'altra, una base de dades bibliogràfica dels treballs que s'ocupen de la LSC, i a la qual tornaré d'aquí un moment. La gramàtica bàsica, que molts de vostès ja coneixen, va néixer el 2005 com a resultat de la col·laboració entre el Departament de Lingüística General de la Universitat de Barcelona i la FESOCA. Es proposava assolir els objectius següents. En primer lloc, dur a terme una descripció gramatical que cobrís els aspectes més importants de la llengua de signes catalana. També reflectir els resultats principals d'aquesta investigació en una publicació que fos accessible a diversos col·lectius, entre els quals mestres i professors amb alumnes que són usuaris de la LSC, alumnes sords de secundària, professors i alumnes del cicle formatiu superior d'intèrprets de llengua de signes i també dels cursos d'especialització en interpretació de LSC, professors i alumnes de LSC com a segona llengua, investigadors de la llengua i, en darrer lloc, però no menys important, usuaris de la llengua de signes catalana amb certs coneixements de gramàtica. També es va intentar adoptar un sistema de recerca col·laborativa per elaborar aquesta gramàtica, de manera que els signants que participessin es formessin en el mateix procés. També volia consolidar i ampliar el discurs metalingüístic sobre la llengua,
així com la terminologia lingüística bàsica que es requeria de cara a fer-ne a fer una descripció de la mateixa llengua. I també, en darrer lloc, volia establir les bases per a futures investigacions parcials en àrees més específiques de la gramàtica de l'LSC. Els continguts de la gramàtica, tal com ho eren a la versió publicada en CD-ROM, són accessibles en quatre llengües, en LSC, en català, en castellà i en anglès. I els ensenyo un exemple qualsevol, per exemple, el referit al nombre. On l'explicació principal és signada en llengua de signes catalana i el mateix contingut es troba en el text escrit en català o, depenent de la versió de la interfície que escollim, en castellà o en anglès. És a dir, per tant, tenim els continguts també de la gramàtica en les quatre llengües que eren accessibles a la versió original. En conserva l'estructura, en conserva els apartats, en principi és només la posada en línia d'aquesta obra. La incorpora, per tant, amb la voluntat de donar-hi màxima difusió i, com deia, apareix tal com va ser publicada en el seu moment. Tal com, com ja vam destacar des d'un començament, l'obra pretén ser descriptiva, fonamentalment, i no pas prescriptiva. I, com deia fa un moment, ha de servir com a base per a estudis gramaticals més aprofundits en cada una de les àrees que cobreix i en algunes de les que no es van poder cobrir en aquell moment. L'altre component central d'aquesta primera etapa del portal és la creació d'una base de dades de la recerca i dels materials que existeixen sobre la llengua de signes catalana, que és el que trobem sota la pestanya de la bibliografia del portal. A la mesura del possible, quan aquests materials són accessibles a la xarxa, s'hi han incorporat els enllaços directes, que és el que poden veure amb les icones que acompanyen cadascuna de les entrades d'aquesta base de dades bibliogràfica. Quan aquest document no està disponible en xarxa, s'ha facilitat, a més de la referència completa, l'enllaç a la revista, el volum, el llibre o el lloc web on es pot aconseguir aquest material. Donada la funció de l'IEC, hem posat èmfasi a recopilar sobretot el treball acadèmic i científic sobre la llengua i per tant hi trobem fonamentalment articles, actes de congressos, capítols de llibres, tesis i treballs de recerca, que en molts casos no estan publicats però que és interessant tenir-los com a, també en el repositori, diccionaris i gramàtiques de la llengua i també hem volgut incloure, a part d'aquests treballs de caire més científic, altres tipus de materials didàctics, lúdics o alguns llocs web relacionats amb la llengua de signes catalana, sense pretendre ser exhaustius en aquest moment de presentació del portal, però sí representatiu. L'objectiu és que el portal de l'LSC incorpori nous continguts a mesura que estiguin disponibles. Per tant, no es tracta d'un recull tancat, el que veiem ara en aquest moment no és un recull tancat, sinó tot el contrari, pretén ser l'inici d'aquest projecte de portal que recopili tota la recerca i tot el coneixement sobre la llengua de signes catalana. A més, no ho hem pogut fer de manera exhaustiva ara, però incorporarem vídeos que tradueixin a la LSC les parts de text rellevant del portal que ara per qüestions de temps no hem pogut incorporar. Ara bé, de cara a poder desplegar les accions normalitzadores previstes per la Llei de Llengua i Signes Catalana del 2010, sembla ineludible crear un corpus de la llengua que sigui representatiu de tota la seva variació geogràfica, de registres i generacional. Sense aquesta eina es perpetuaria la que tenim com a situació actual, en què tenim una visió fragmentada i només parcialment representativa de la llengua que empra el conjunt de la comunitat de signants.
Això no solament suposa un greuge respecte a aquesta llengua pròpia de Catalunya i als seus usuaris, sinó que també ens impedeix donar la base científica necessària per desenvolupar materials per a l'educació d'infants, signants o d'intèrprets de llengua de signes, per posar dos exemples molt clars. Feia ja uns quants anys que intentàvem engegar el projecte de corpus de la LSC, però el finançament n'és el gran obstacle. Afortunadament, l'obra social de la Caixa, en col·laboració amb el Departament de Cultura de la Generalitat i amb la Direcció General de Política Lingüística, ha atorgat un ajut de curta durada que ens permetrà dissenyar aquest corpus, amb l'objectiu de poder desplegar-lo en un futur que esperem que no sigui gaire llunyà. Òbviament, a la mesura del possible, n'incorporarem els resultats inicials al portal de l'ESC. Atès que amb el finançament concedit ara per al projecte de constitució de corpus de l'ESC no seria possible dur-lo a terme ni tan sols parcialment, els meus companys Gemma Barberà i Santiago Frigola els explicaran quins són aquests primers objectius de constitució del projecte de corpus i els presentaran el pla d'execució d'aquesta fase inicial, que és absolutament necessària i permetrà dissenyar-lo i planificar-lo i també fer-ne una prova pilot. D'aquesta manera, assegurem que quan el finançament arribi, el projecte es podrà iniciar amb les màximes garanties d'èxit. Esperem que el portal esdevingui una eina important de recerca i, també molt important, una plataforma de difusió de la llengua de signes, tant per a investigadors com per a professionals i usuaris de la mateixa llengua. Voldria acabar amb un agraïment als tècnics informàtics de l'Institut, així com a la secretaria de la secció filològica, que han proporcionat tot el suport logístic tan necessari en aquestes empreses. Igualment, voldria agrair a tothom qui ha fet i fa feina de recerca sobre llengua de signes catalana la seva dedicació i el seu entusiasme, que esperem que es vegi reflectit al nou portal de la llengua de signes catalana. Moltes gràcies. Sí. Val, molt bé. Bona tarda a tothom. En aquesta presentació us descriurem en primer lloc què és un corpus i quines especificitats té un corpus en llengua de signes catalana, així com una descripció del projecte en general que durem a terme. I tot seguit el meu company Santiago us presentarà la feina que farem en aquesta etapa preparatòria i en aquesta fase pilot. Un corpus és una col·lecció representativa d'exemples d'una llengua que té un format llegible per una màquina. S'utilitza per estudiar el tipus i la freqüència d'unitats lingüístiques d'aquella llengua i, a més, constitueix una representació àmplia de la llengua i de les seves varietats, tant geogràfiques, socials, de registre i generacionals. En concret, en llengua de signes catalana, un corpus és una col·lecció de vídeos anotats que contenen material escrit que està alineat amb les dades principals que són en llengua de signes. Els beneficis que aquest tipus de corpus presenten són, d'una banda, posar a l'abast de la comunitat científica un conjunt de dades que contenen una mostra àmplia i representativa de la llengua de signes en qüestió, llengües que, en la gran majoria, es caracteritzen per presentar una important varietat dialectal a tots els nivells. D'altra banda, també l'altre benefici que tenen és la preservació de la llengua de signes en tant que patrimoni social i lingüístic d'una societat en concret. A la diapositiva podeu veure un exemple d'un fragment signat
i de l'anotació corresponent. Aquesta és una de les interfícies que utilitzem actualment. Els programes d'anotació que s'utilitzen per anotar la modalitat gestual i visual permeten que el vídeo signat estigui en tot moment sincronitzat amb les anotacions que fem a sota. Sí? Així com veieu en la fotografia, si el vídeo anés corrent, sí? Aniríem veient totes les anotacions corresponents en cada moment determinat. En aquest exemple que teniu aquí tenim només un fragment de tot el cos de l'assignant, però podríem afegir fins a 3 càmeres en què podem agafar tot el cos de l'assignant, només la cara per veure quin component manual s'està utilitzant, i fins i tot una càmera lateral per veure bé la configuració dels signes. És important destacar que la iniciativa que presentem avui aquí compta amb el valuós precedent de projectes semblants d'elaboració de corpus d'altres llengües de signes europees que es troben davant de mancances comparables a la nostra. Així, els Països Baixos, el Regne Unit, Austràlia, Alemanya, a Irlanda o a Itàlia ja s'han constituït projectes de corpus per les respectives llengües de signes del país, que actualment es troben en fases de construcció, o de notació, o de finalització, depenent del cas. L'experiència acumulada en aquests projectes, a la qual el grup hi tenim accés per les col·laboracions existents amb alguns dels seus responsables, ens permetrà d'avançar amb més solidesa i eficiència en la constitució del corpus de la llengua de signes catalana sobre la base de criteris fiables. Com ha comentat el Josep, ja l'any 2007 l'Institut d'Estudis Catalans, la Federació de Persones Sordes de Catalunya, la Universitat Pompeu Fabra, la Fundació Barcelona Mèdia i LinguaMón van prendre la iniciativa de col·laborar de cara a crear un corpus de referència de la llengua de signes catalana. En aquell moment, però, la falta de finançament no va permetre dur endavant el projecte. Ara, però, la possibilitat la tenim a les nostres mans i el que us presentarem ara és una descripció de la constitució de corpus en la fase preparatòria i en la prova pilot. Els objectius principals d'aquest projecte de constitució de corpus són els següents. D'una banda, documentar l'estat actual de la llengua de signes catalana mitjançant una mostra àmplia i representativa de diferents tipus de discurs signat per part de signants nadius o quasi nadius. En segon lloc, fer una notació bàsica del corpus com a punt de partida per la recerca lingüística que ens permetrà avançar en el coneixement de la gramàtica i del lèxic de la llengua de signes catalana. Un altre objectiu és posar part del corpus en línia com a material accessible que pot ser utilitzat amb finalitats de recerca, finalitats educatives o de consulta per part dels usuaris. I finalment, oferir també una eina útil per la recerca, no només de caire teòric, ja que es comptarà amb un conjunt de dades anotades que permetran fer descripció i anàlisi per conèixer millor la llengua de signes catalana, sinó també per fer recerca aplicada, ja que servirà com a punt de referència en la creació de diccionaris i bases de dades, en els treballs de síntesi de llengua de signes o en els programaris de traducció automàtica. Aquest corpus serà una contribució important que portarà les bases per a l'estandardització de la llengua de signes, tant des d'un punt de vista lingüístic com per l'establiment de criteris metodològics compartits, ja que fixarà unes convencions de notació que fins a la data són inexistents. Amb aquest corpus contribuirem d'una banda als objectius específics plantejats per la normalització de la llengua de signes i de l'altra a l'objectiu més general de garantir l'accés a materials de referència que facin també la llengua de signes més visible de manera general.
Passem a la descripció general del projecte. L'objectiu final és enregistrar i codificar 36 hores de discurs signat en LSC per part de 24 signants nadius o quasi nadius, que constitueixin una mostra representativa i equilibrada de la varietat de la llengua de signes catalana, tant des d'un punt de vista geogràfic, generacional, social i de registre. Les filmacions es duran a terme en els punts rellevants del territori català, on prèviament s'haurà fet un treball de camp amb la comunitat sorda local per tal d'identificar i contactar amb els signants que presentin el perfil desitjat. S'enregistraran dades de discurs narratiu, argumentatiu i diàleg, que en part seran elicitades amb materials específics i en part seran espontànies o semiespontànies. Les mostres de discurs signat s'enregistraran seguint els protocols estàndards de qualitat tècnica i lingüística. S'observaran els requeriments ètics establerts per al treball lingüístic amb signants i per l'arxivament de la difusió de les dades recopilades, a causa de l'especificitat que suposa per la privacitat dels signants o dels participants, no poder deslligar el que són les dades lingüístiques del vídeo de la identitat del signant. D'aquestes dades enregistrades que acabo de comentar, se'n farà una transcripció neutra i general amb la convenció de les glosses, que pugui ser útil per objectius diversos de recerca. Aquesta transcripció bàsica podrà ser ampliada en el futur per investigadors individuals que treballin en projectes específics. En la mesura que es cregui convenient, aquestes transcripcions podran incorporar-se posteriorment al corpus després d'haver estat supervisades. Un cop finalitzada la transcripció, el corpus s'ha de fer disponible per la recerca i, seguint aquest objectiu, que seria facilitar un accés parcialment obert, s'intentarà que generalment sigui un accés parcial, però que els investigadors que hi estiguin interessats i que ho sol·licitin tinguin un accés total del corpus. Amb aquest fi caldrà desenvolupar-ne les interfícies que permetin fer-ne consulta i unes cerques. I ara passo la paraula al Santiago Frigola, que explicarà l'etapa preparatòria i en què consistirà la fase pilot que durem a terme en aquest primer any. Bona nit. Em posaré de peu perquè així segurament em veureu millor. És una mica estrany, però és igual. Estaré de peu, que estic més còmoda. Tal com ha explicat la Gemma, la meva companya, jo continuaré la seva explicació. El Josep Quer també ha explicat la seva. Nosaltres farem aquest projecte, que durarà un any i hi haurà diferents fases. Jo seré l'encarregat d'explicar aquestes fases. En primer lloc, hi ha l'etapa preparatòria, que consistirà en determinar com elaborarem el corpus. Primer de tot, determinarem els materials i recopilarem els materials de licitació necessaris per tal que els signants que participen en la creació del corpus tinguin un material per iniciar els seus discursos. Perquè així evitarem discursos artificials i amb poc contingut. També determinarem els perfils lingüístics d'assignants per tal que sigui un corpus representatiu tant en edat com en distribució geogràfica, sexe, escolarització, per tal de que els discursos per tenir un corpus que s'adigui a la realitat dels signants.
Contactarem amb les persones que participaran gràcies als contactes directes amb la comunitat sorda. Ens posarem en contacte amb les diferents associacions, amb persones vinculades amb la comunitat, i seran ells els que participaran en la creació del corpus i nosaltres enregistrarem els seus discursos, que després treballarem sobre aquests discursos. També elaborarem un protocol d'ètica per preservar els continguts dels discursos i per tal de defensar els drets d'imatges de les persones que hi participin. Perquè, com sabeu, la llengua de signes és visual, obligatòriament hem d'enregistrar-la en vídeo i no es pot desvincular la cara de la persona sorda amb el que està dient. Per tant, haurem de fer aquest protocol d'ètica per evitar problemes posteriors. Haurem de determinar els criteris de notació inicials del corpus. Com heu vist, l'Elan té una espècie de timeline que ens permet la notació dels vídeos enregistrats. Podem incorporar i descriure totes les parts del discurs, tant els components no manuals, els signes, les expressions, les configuracions. En una de les línies podem fer una traducció, en l'altra la transcripció, en l'altra la notació. També un fet molt important, que no podem oblidar, són els requisits tècnics per a la constitució del corpus definitiu i també triar l'eina més adient per tal d'enregistrar aquest corpus. Hem de buscar l'eina més adient per codificar-lo. Tenir en compte els servidors, la capacitat dels servidors que utilitzem, la interfície web. Si un usuari, per exemple, vol consultar aquest material per trobar-lo fàcilment, hem d'elaborar un buscador, hem de treballar sobre tots els requisits tècnics que faran més fàcil l'utilització del corpus. També hem de crear un pla de difusió i informació del projecte i establir com ho farem en el període d'execució. Tal com he comentat, he explicat la fase de preparació, ara ens endinsem en la de disseny i planificació, la fase pilot 1. En primer lloc, hem de triar una regió geogràfica, un poble, una ciutat, per tal d'iniciar l'enregistrament i per veure quin és el lloc més adient per iniciar el projecte. Aleshores farem els primers enregistraments, que haurem de fer una selecció prèvia de 6 signants, no cal que siguin de la mateixa ciutat o la mateixa població, podria ser, això cal estudiar-ho, podria ser 2 d'una ciutat, 3 participants d'una altra o tots de la mateixa, això cal estudiar-ho, com ja he dit. Ara, és indiscutible que les 6 persones signants han de ser nadives. Ha de ser la seva llengua materna. És a dir, que hagin utilitzat la llengua de signes des del seu naixement. Tot i que siguin bilingües, tot i que coneixin altres llengües, la seva llengua materna ha de ser la llengua de signes per formar part d'aquest projecte. Tal com he comentat, les 6 participants hauran de ser representatius del col·lectiu. I nosaltres emprarem material que ens permeti la licitació. I aquest material per la licitació no serà igual per tothom. Em dependrà possiblement, tot i que cal estudiar-ho en funció de l'usuari que tinguem davant. La persona encarregada d'extreure la informació i de licitar els discursos serà una persona sorda, que serà un entrevistador sord, l'encarregat de conduir el projecte, perquè el feedback entre el participant i l'entrevistador serà perfecte pel fet de ser 2 persones sordes. Nosaltres treballarem a través d'entrevistes i materials de licitació, tal com he comentat, per extreure la informació dels participants. Quan ja tinguem el material enregistrat,
l'emmagatzarem i aleshores entrem en la fase d'anotació, d'entrenament, que consisteix i d'anotació i de transcripció, que consisteix en entrenar a les persones que hi participaran per tal que facin una bona anotació i una bona transcripció seguint els criteris que nosaltres establirem. Els treballadors que hi participin, abans, tal com he dit, nosaltres els entrenarem perquè, que, per dir-ho d'alguna manera, els formarem mínimament perquè sàpiguen anotar i transcriure bé amb els programes que emprarem. Emprarem dos programes d'anotació. ILEX és un dels programes que utilitzarem i l'altre és l'ELAN. L'ILEX és d'Hamburg i l'hem utilitzat poc. Vam estar una setmana a Hamburg i vam rebre una formació per utilitzar-lo i realment aquest projecte servirà per saber si l'ILEX és adequat o no per fer aquest tipus d'investigacions. L'ELAN, hem estat treballant amb l'ELAN a nivell particular, a nivell personal i també com a treballadors de la Pompeu Fabra. El vam aprendre a la ciutat de Nimen. Nimega. Allà el vam aprendre, hem estat col·laborant amb, aquesta ciutat i realment ens dona la possibilitat de treballar tant en llengua catalana com en llengua castellana i en diferents línies per emprar altres idiomes, tant el català com el castellà. Això l'ELAN. En canvi, l'ILEX obligatòriament hem d'utilitzar la llengua castellana. En aquest projecte, a l'anglès. Utilitzarem l'anglès. En aquest projecte utilitzarem els dos sistemes i serà un bon moment per comparar-los i per determinar en el moment que el posem en pràctica quin dels dos serà més pràctic per utilitzar. Quan ja haguem fet les transcripcions i les anotacions amb aquests dos programes, haurem de volcar la informació per veure si es pot fer la mateixa tasca amb altres programes. Perquè ja és possible que tant l'ILEX o l'ELAN no siguin compatibles amb altres eines informàtiques i amb altres programes informàtics i això ens generarà complicacions. És a dir, que serà una fase idònia per determinar quin dels dos programes són més útils i més compatibles amb altres programes informàtics. Continuarem fent la traducció i la transcripció al català escrit per tal que els usuaris puguin llegir, perquè la primera fase de transcripció es farà a través de les gloses en llengua de signes catalana, que potser molts usuaris no estaran acostumats a utilitzar. En canvi, en una de les línies d'aquests programes d'anotació hi haurà la traducció en llengua oral escrita. Continuem amb la fase pilot, però en el període d'avaluació. Avaluarem el que hem estat fent fins ara. Avaluarem el material utilitzat, els períodes d'anotació, si el material emprat per la licitació ha estat correcte o no, perquè quan iniciem el projecte, per saber si hi ha hagut errades, per fer un cribatge i per ser més eficients a les coses que no ens hagin sortit tal com esperàvem, doncs no repetir aquests errors i en canvi en les tasques que ens hagin sortit correctament, doncs tirar-les endavant en el moment en què fem el treball original. Les persones que formaran part d'aquest projecte en aquesta primera fase pilot és el senyor Josep Kerr, la Gemma com a director, la Gemma com a coordinadora, jo com a expert sord. També, tal com he dit, les sis persones signants que participaran. També, en funció del temps, és possible que altres persones sordes hi participin per tal d'encarregar-se de l'anotació i la transcripció. També incorporarem la figura d'un intèrpret que serà l'encarregat de traduir a la llengua escrita els discursos enregistrats.
I també una persona experta en eines d'anotació, perquè tot sovint nosaltres som experts en l'anotació, però a nivell tècnic no ens en sortim, poden haver errades, poden haver col·lapses de l'aparell tècnic, i realment fins ara, que fa temps que treballem amb l'Enan, i des de la primera versió fins a l'última han hagut molts canvis. I jo hi ha vegades que em sorgeixen necessitats i contactem amb aquesta ciutat holandesa que van ser els encarregats de formar-nos, i ells són els encarregats de contestar-nos tots els dubtes que van sorgint arran de les noves versions d'aquest programa. Doncs aquest expert en eines d'anotació ens solventarà tots aquests dubtes. Moltíssimes gràcies, ja hi acaba. Crec que represento l'opinió general si dic que és excel·lent la impressió que ens fa la presentació que acabem de veure del projecte en aquesta primera fase. Enhorabona i moltes gràcies als qui l'han dissenyat i el duran a terme. Ara ens parlarà la directora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, la senyora Ivonne Grilei, que també ha estat part decisiva en la bona sortida, el bon resultat d'aquesta llarga espera. Gràcies per tot. Molt bona tarda a tothom. Bé, primer de tot, mostrar el nostre agraïment, no?, per haver-nos convidat a participar d'aquesta presentació del portal de la llengua de signes catalana i del futur projecte, no?, que hem pogut veure ara, un projecte molt ambiciós de desenvolupament del corpus, no?, de la llengua de signes catalana, i un projecte que situa, no?, en aquest cas, aquesta nostra llengua, doncs, al costat d'altres països de llengües més grans i també més petites, però més grans també que la nostra, que ho han pogut desenvolupar, i que la situa també, doncs, en el context en què altres, no?, llengües més grans que la nostra tampoc no ho tenen desenvolupat. De manera que és un projecte ambiciós que, encara que en el temps pugui necessitar, no?, un temps gran de desenvolupament, un dia, no?, o altre podrem veure en la seva plenitud. Jo us volia explicar, no?, la recent publicació del decret que crea el Consell Social de la Llengua de Signes Catalana. De fet, el passat 30 d'octubre, el Govern de la Generalitat aprovava la creació d'aquest Consell Social, i us he de dir que és un decret per nosaltres molt esperat. És molt esperat perquè ja des de l'any passat havíem treballat també el seu contingut, com havia de ser la seva composició, les seves funcions, qui havia de formar-ne part. Ho havíem treballat amb l'Institut d'Estudis Catalans, ho havíem treballat també amb la FESOCA, n'havíem parlat llargament. Esperàvem aquest decret fins i tot abans de l'estiu, i així com a anècdota, no?, que sapigueu que amb l'Isidor Marí i amb una reunió precisament preparatòria a la Direcció General de Política Lingüística havíem acordat d'organitzar aquest acte conjuntament. I fins i tot fa poc jo mateixa havia comentat a l'Isidor que els tràmits administratius són molt lents, abans de l'estiu ja el teníem redactat, però trigava la seva aprovació per la lentitud, de vegades obligada, de l'administració. També perquè aquest decret es fa com a desplegament d'una llei, i això fa que els tràmits de generació siguin encara més lents. I li havia pogut dir: mira, Isidor, ho volíem fer junts,
però tira tu sol, organitza aquesta jornada perquè no podeu estar esperant, no, de presentar aquest portal a que l'administració acabi d'aprovar un decret. Finalment, hem pogut ser presents aquí molt justet de temps, perquè, com deia abans, el 30 d'octubre el govern aprovava aquest decret i es publicava al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya el passat 2 de novembre, fa tot just 11 dies. Com que encara és un decret que no ha entrat en vigor, fins i tot és difícil trobar-lo en la seva versió escrita al Diari Oficial i a internet, de manera que potser si el busqueu encara no el trobareu, però aviat. És el portal, doncs almenys és el portal que presenteu avui i el podrem trobar, no, més fàcilment, perquè si no reconeixem que la seva cerca és encara una mica difícil. Sense més anècdotes, sí que us diré que l'aprovació d'aquest decret expressa la voluntat ferma del govern de la Generalitat de treballar per la difusió de la llengua de signes catalana, una voluntat que no és nova, sinó que emana del propi Estatut d'Autonomia. L'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que en el seu article 50.6 reconeix la llengua de signes catalana i disposa, i ho dic tal qual, que els poders públics n'han de garantir l'ús i les condicions que permetin assolir la igualtat de les persones amb sordesa que optin per aquesta llengua. La creació d'aquest Consell Social, nosaltres entenem que iniciem de debò el que és el desplegament de la llei 17 de 2010, la llei, no, de la llengua de signes catalana, i ho fem amb una voluntat clara, una voluntat de donar-li un nou impuls al reconeixement d'aquesta llengua i també per estendre'n la seva codificació. És per això que celebrem de ser avui aquí, no, en la presentació d'aquest portal i d'aquest projecte que representa, no, l'inici, no, i la planificació sobre el corpus de la llengua catalana de signes, i que felicitem la iniciativa de l'Institut de fer-ne avui aquesta presentació aquí. Aquest Consell Social, sapigueu que s'inscriu dins les competències de la Direcció General de Política Lingüística, que jo aquí represento, i que és des d'on hem impulsat la seva creació, no? I ens toca, no, darrere d'aquest decret, doncs, dirigir la seva actuació, planificar quina ha de ser la seva acció i coordinar l'acció dels diferents departaments de la Generalitat que d'una manera o altra tenen relació amb la llengua catalana de signes, no? I coordinar, doncs, la seva execució, no? També pel que fa a la difusió de la llengua i a la visualització de la llengua en el que són els actes de govern. És per això que la nostra intenció és utilitzar, precisament per fer que la llengua sigui més natural, utilitzar els mecanismes habituals de coordinació interna de la Generalitat per dur a terme aquesta funció. Ho veureu en el decret, no? Que són, d'una banda, la Comissió de Política Lingüística, que està integrada pels secretaris generals dels departaments, són les figures que se situen immediatament a sota dels consellers, és el segon de cada conselleria. Després, la Xarxa Tècnica de Política Lingüística, que és una xarxa de tècnics que treballen a cada departament amb una funció estratègica de vetllar per la política lingüística i que fa, doncs, 29 anys que existeix i que treballa per la normalització de la llengua catalana. A partir d'ara també incorporaran en les seves funcions vetllar, començar a treballar per la visualització de la llengua de signes. I la manera més ferma que tindrem de treballar, doncs, és precisament integrant en el si del Consell Social aquells departaments que tenen una especial responsabilitat en relació amb les persones sordes.
Directament el decret també el cita, un és el Departament de Presidència, en aquella responsabilitat que té sobre la difusió i visualització. De fet, és un departament dels que més treballa ja per aquesta competència. L'altre departament que incorporem dins el Consell Social és aquell que tingui responsabilitat sobre temes d'accessibilitat. En aquest moment és el Departament de Benestar i Família, però el decret ho recull de manera genèrica per allò de si hi ha canvis a l'administració. El Departament d'Ensenyament, o qui tingui, el departament que tingui competències en matèria d'ensenyament, també de funció pública, i dues persones, dos representants del departament amb competència en matèria de política lingüística, que en aquest cas és el Departament de Cultura i el representant de la Direcció General de Política Lingüística, que sóc jo mateixa. Serà des de la Direcció General de Política Lingüística que, vaja, vull dir que amb tota la il·lusió del món, doncs coordinarem i iniciarem les reunions d'aquest Consell Social. El decret ens diu que n'hem de fer un mínim de dues anuals, però en podem fer tantes com sol·liciti una tercera part de les persones que integren aquest Consell. Dues mínim. La dinàmica la marcarà el mateix Consell Social. I també sapigueu que encara que hi hagi un nombre determinat de membres, el Consell també pot convidar persones expertes o pot convidar expertes o activistes amb la difusió de la llengua, les que es considerin en cada cas, i a més també pot acordar que es creïn grups de treball dins aquest Consell en la matèria que es vulgui determinar en cada cas, possiblement en funció de com evolucionin els projectes que ara heu presentat, doncs el Consell podrà fer o crear un o altre grup de treball. El Consell estarà format per 14 persones, després ho veurem, però hem volgut, sobretot, que ho sapigueu, prioritzar l'agilitat d'aquest Consell. Hem preferit fer un Consell amb les persones adequades i amb les representacions adequades i que sigui àgil i que pugui decidir sobre el seu propi funcionament, que no pas crear un Consell potser molt gran, amb molta determinació de funcions, però que potser en aquest inici dificultarien la seva agilitat de treball. Agilitat, autodeterminació, en aquest cas, pel que fa al Consell, més que no pas un Consell doncs, més complicat, que potser faria farragosa la seva feina. De fet, les funcions d'aquest Consell o la definició d'aquest Consell és que sigui l'òrgan d'assessorament, consulta i participació social en política lingüística del Govern de la Generalitat. Aquestes són la seva funció primordial i les que també li marca, les que determina la llei de la llengua de signes catalana i les que hem volgut recollir en la seva essència com a valor i com a principi de funcionament. I en conseqüència, a grans trets, haurà d'estudiar i analitzar les qüestions relacionades amb el foment i la difusió de la llengua de signes catalana, assessorar el govern sobre els mitjans que calgui per arribar als objectius que marca la llei i també avaluar els resultats sobre aquests objectius. Tindrà una funció també avaluadora. Això ho faran aquests 14 membres, com us deia, que el Consell incorporarà. 7, ja els hem comentat, són aquests representants de l'administració, representants del govern de la Generalitat en competència directa o relació habitual amb els temes que afecten les persones sordes, i els altres membres són els que representen, els que provenen de les entitats exteriors. El decret, en representació de persones usuàries o professionals de la llengua, doncs hi ha previst que hi hagi un representant de la FESOCA, també un representant de l'Institut d'Estudis Catalans, que hi hagi també una persona en representació de l'Associació d'Intèrprets de Llengua de Signes i Guies d'Intèrpret de Catalunya, també representació de l'Associació de Pares i Nens Sords de Catalunya, l'Espai Espanse,
i també una persona de prestigi o de reconegut prestigi en el món de la recerca científica en relació amb la llengua de signes catalana. També hi ha previst, no obligatori, però també hi ha previst que aquest Consell pugui ser una mica ampliat i que hi hagi també doncs, la representació, si es vol, d'una persona que provingui d'alguna entitat dedicada específicament a l'estudi, la difusió de la llengua de signes catalana o d'alguna associació de persones usuàries, per allò de tenir la porta oberta a enriquir la participació en un moment donat. Sobre el... Bàsicament aquesta és l'explicació. Jo crec que no diria més en aquest sentit del decret. Sí que podria dir que aquest decret encara no és vigent, no? Entra en vigència a partir de 20 dies de la seva publicació, de manera que ens situem el 20 de desembre per poder començar la seva aplicació. 20 de desembre som a Nadal, però si més no podem celebrar que el decret ja és vigent i que el decret ha arribat per les dates de Nadal. El que sí que això ens situa és que la constitució d'aquell decret i, per tant, la designació dels representants té un termini que és a 3 mesos després de l'entrada en vigència, després del 20 de desembre, de manera que la nostra intenció és posar-hi de seguida, no? En tornar de les festes de Nadal, fil a l'agulla. Durant el desembre mateix potser ja ens adreçarem a les diferents entitats previstes, les convidarem a que designin els seus representants i les persones substitutes d'aquests representants per poder a les primeries del 2013 ja convocar aquest Consell i començar a treballar. Sobre el corpus que avui es presenta, jo també volia fer un darrer comentari per acabar la meva exposició. És un corpus que desenvolupa l'Institut d'Estudis Catalans, no? en reconeixement d'aquest reconeixement que li atorga, no? la mateixa llei, no? de catalana de signes com a autoritat normativa i acadèmica, sobre la llengua, igual com ho és sobre la llengua catalana, això també és llengua catalana, i també perquè li atorga directament competència per determinar la norma lingüística d'aquesta llengua i també per impulsar-la la recerca i la sistematització. És el que hem pogut veure amb aquesta presentació, que ens fa molt de goig que pugui iniciar o que el projecte, si més no, ja estigui definit i que estigui quallat per poder arrencar. Aquest és un corpus necessari i un corpus per al desenvolupament del qual està molt clar que requereix inversió, una inversió considerable, una inversió que hem volgut i hem demanat també dins dels pressupostos generals de l'Estat, però que no ha estat possible. Això l'Institut d'Estudis Catalans n'és conscient perquè havíem preparat també conjuntament aquesta sol·licitud. Si més no, dic que des del Departament de Cultura agraïm immensament a la Fundació La Caixa, a l'obra social de La Caixa, que hagin volgut prioritzar dins els seus projectes culturals doncs la proposta que li van poder fer des del Departament de Cultura d'acollir el desenvolupament de la llengua de signes catalana i esperem, no? I també per la nostra banda doncs intentarem que així sigui, perquè entenem que si no és amb una inversió doncs aquest projecte serà de difícil desenvolupament. També entenem que el seu desenvolupament serà més ràpid en funció de la inversió que hi hagi cada any, però sabem, no? que de vegades doncs, aquest desideràtum no és sempre possible en la mesura que volem. Esperem que entre tots i entre els esforços de tots puguem fer-ho. Fins aquí la meva intervenció. Donar les gràcies a poder compartir aquesta jornada i la meva felicitació a tots els experts que esteu darrere de la definició d'aquest corpus pel que significarà per Catalunya i pel que significarà per la llengua de signes catalana. I també doncs, el meu desig que en aquest portal hi puguem veure tots, no? doncs aquella informació que haurà de créixer necessàriament per poder visibilitzar i per poder socialitzar la llengua de signes catalana. Moltíssimes gràcies a tothom. Moltíssimes gràcies a la directora general per les seves paraules i sobretot per l'impuls que ha volgut donar
aquest projecte. L'Institut d'Estudis Catalans renova, referma avui el compromís que, com ja hem dit, fa anys que va adquirir amb el desenvolupament d'aquesta responsabilitat que li atorgava la llei de 2010 sobre la llengua de signes catalana. Assumeix aquest compromís amb tot l'entusiasme de les persones que hi intervenen, a les quals donem les gràcies molt efusivament, tant a l'equip d'especialistes com als equips tècnics que hi han de donar suport i que són menys visibles, però que són darrere dels instrumentals tecnològics a internet, potser més aparents, a les futures bases de dades, no tan visibles, però tot i això essencials. Tota aquesta quantitat de gent implicada, estic segur que abordarà la feina amb el màxim entusiasme, amb el màxim rigor i que traurà el millor rendiment d'aquesta aportació que agraïm també moltíssim a l'obra social de la Caixa, que encara que sigui modesta en els seus termes inicials, confiem que es mantindrà i tant de bo si pogués créixer. El fet que el projecte comenci entorn de les dates de Nadal ens fa pensar que neix amb bons auguris i, per tant, lluitarem, estic segur, lluitarem conjuntament des de l'Institut, des de les entitats com la FESOCA, que representen la comunitat de signants, des de l'administració catalana i davant de l'administració de l'Estat, que, vull recordar-ho jo també, des de l'any 2007, amb la llei sobre les llengües de signes a l'Estat espanyol, reconeix la llengua de signes catalana i a la disposició final tercera es compromet a donar-hi un finançament que encara, des del 2007, no s'ha fet efectiu. Estaria bé que no sols el voluntarisme, que no sols els patrocinis d'entitats benefactores, sinó els compromisos de les màximes institucions de l'Estat fossin conscients de la importància que té un projecte de repercussió social decisiva per a un col·lectiu que forma part de la nostra societat i que ha de poder participar en plena igualtat. Gràcies a tots, a totes, per tot el que heu fet i sobretot per tot el que farem. Fins una altra. Suposo que sí, no està previst que hi hagi torn d'intervencions, però tampoc està fora de lloc. D'acord, sí, gràcies. Volia demanar una qüestió a l'Institut, més que a la secció filològica, i al futur Consell. Els que treballem amb corpus sabem que moltes vegades aquella recerca X que volem fer o que algú que s'apunta després a utilitzar el nostre corpus no surt en aquell corpus tan maco, tan ben planificat i tan ben estructurat que teníem, sinó en un altre, moltes vegades un corpus oportunista, recull de materials d'un investigador, recull d'un congrés, del que sigui. En aquest sentit, penso que estaria molt bé que es promogués l'enregistrament multimodal de tots els actes en què ja s'ha esmerçat la part més costosa, que és pagar l'intèrpret, s'enregistrés multimodalment per anar creant nous materials i que això ho promogués l'Institut en totes les seves activitats i el Consell Social allà on amb diners públics s'estiguessin fent activitats d'aquestes. De fet, vaig demanar una cosa semblant al predecessor del meu admirat Isidor Marí respecte a la interpretació
convencional. És a dir, l'Institut d'Estudis Catalans fa moltes conferències, per exemple, el cicle sobre els Nobels, en què venen convidats de fora, en anglès, en francès, i s'interpreten. I només s'enregistra l'original, no s'enregistra la interpretació. I s'està perdent molts diners en allà on hi hauria l'ocasió de generar materials per a la formació d'intèrprets, per a l'estudi dels llenguatges d'especialitat en la seva modalitat oral, etc, etc. De manera que, igual com ho vaig demanar per la llengua oral, que és la meva, el meu interès més íntim, encara que estic molt interessat també en el que s'ha dit avui, més com a lingüista diletant que no pas com a especialista, penso que per les mateixes raons que en el seu moment jo vaig demanar per la llengua oral, per la interpretació anglès-català, francès-català, etc., pel mateix motiu, no la secció filològica, sinó tot l'institut, en els seus actes hauria d'intentar promoure això, que és un cost addicional molt petit, i aquest Consell Social, en el qual, per cert, potser m'he distret amb algun tuit, és que no hi ha l'Institut Català d'Indústries Culturals? No estaria bé que hi fos? És una altra pregunta. Bé, en tot cas, que es promogui des d'aquest Consell que sempre que hi hagi una entitat que faci un acte de relleu, conferències, el que sigui, amb interpretació, es faci un enregistrament múltiple de la veu i dels signes. Gràcies. Bé, gràcies. No sé si algun altre membre de la mesa voldria comentar aquest suggeriment, aquesta proposta. Per part meva, imagino que sí, que els membres de l'equip de recerca tenen en compte, molt millor que jo mateix, que hi ha materials no sols a l'Institut d'Estudis Catalans, penso ara en els noticiaris o en els actes que han estat objecte d'interpretació signada, que deuen constituir un material accessible, utilitzable i, per tant, enriquir el corpus del treball de camp amb altres materials prèviament existents i tenir-ho present de cara als futurs actes en què s'utilitzi la interpretació signada. Crec que és una bona idea. Mirarem de recollir-la dins de totes les propostes i les perspectives de treball que tenim. Per la banda de la pregunta de què farà, no?, el proper Consell Social, jo crec que precisament és la demostració que té molta feina a fer i molts temes sobre els quals planificar. I vaja, si el Consell Social recull, no?, aquesta proposta, pot ser absolutament motiu d'estudi. L'altra qüestió és si per què, no?, hi ha o no l'Institut de les Indústries Culturals. De fet, abans ho he comentat, hem volgut que aquest Consell Social hi hagi les persones expertes i representatives del sector amb les que tenen directament responsabilitat sobre col·lectius o problemes relacionats als col·lectius de les persones sordes o fins i tot sordcegues, no? I és a partir dels temes que determini aquest Consell de treballar que podem convidar, no?, o ampliar la participació amb altres institucions o altres representants. Són models d'entendre els consells socials, fer-ho molt ampli d'entrada i que després la gent ja hi participi en funció de quan li toqui, o fer-ho a l'inrevés, partir de la concisió per determinar ben bé on volem arribar i, si per cas, evidentment, si hi ha d'haver implicació de l'Institut de les Indústries Culturals o implicació de qualsevol altra entitat del govern o d'allà on sigui que hi hagi d'incorporar-se en un moment donat, ja ho farem. La responsabilitat, en aquest cas, del govern de la Generalitat serà vehicular aquells suggeriments que pugui fer el Consell Social cap a la part o cap a l'organisme de govern que toqui en cada cas, no? Si en algun moment cal la implicació de l'Institut Català de les Indústries Culturals, doncs evidentment que ja aniríem a tocar la seva porta. La senyora Gemma Barberà volia també comentar algun aspecte. Sí, val, moltes gràcies per la proposta. Jo només vull afegir que des de la Federació de Persones Sordes de Catalunya cada any s'organitza el Seminari de la Llengua de Signes Catalana, que precisament té lloc aquí a l'Institut d'Estudis Catalans.
Aquest any passat hem fet la cinquena edició i cada any els tècnics d'aquí de l'IEC el que ens han fet ha sigut enregistrar tot l'acte, de manera que tenim el discurs original i l'interpretat, sigui com sigui, no? Tant si és un discurs parlat original amb la corresponent interpretació o al revés, si és un discurs original amb llengua de signes catalana amb la corresponent interpretació. Llavors, això són dades que s'estan recopilant no només aquesta, sinó d'altres llocs que estan contingudes a la Federació de Persones Sordes de Catalunya, que de moment incorporar-les en el projecte de corpus no s'ha previst, precisament perquè en una fase inicial el que es pretén en aquest projecte és tenir unes dades homogènies, el màxim d'homogènies possibles, i poder doncs, treballar en quins materials de licitació necessitem per obtenir dades espontànies o semiespontànies, no? Que possiblement en un futur tot això formi part de si hi ha lloc a un gran corpus de la llengua de signes catalana, però és evident que en aquesta primera fase es pretén una cosa més homogènia. Només afegir dos petits comentaris per completar la resposta. A part de la homogeneïtat que pretenem assolir en aquest primer corpus inicial de la llengua de signes catalana, també pretenem arribar a una representativitat de la variació i incorporar totes aquestes dades diguem, de manera indiscriminada suposaria esbiaixar la mostra lingüística cap a un tipus de registre molt determinat com és el que es pot donar en conferències, en actes públics. És per això que som selectius, no perquè considerem que aquestes dades no siguin rellevants. És important conservar-les, recollir-les, però també cal entendre que amb les limitacions de recursos econòmics, això vol dir recursos humans, no tenim una manera d'incorporar-les de manera significativa en un corpus, perquè a diferència d'un text escrit no tenim un recurs per llegir-los de manera automàtica, de manera que tot això s'ha de fer de manera manual per poder-los incorporar amb una transcripció mínima dins d'un corpus. I donada aquesta limitació, bé, aquesta serà la primera passa. Recollir dades, tantes com vulguem, és una bona idea. El que passa és que la incorporació al corpus s'ha de valorar i després s'ha de poder fer bé, amb tots els components que suposa tenir unes dades, són dades, serien dades crues, per dir-ho d'alguna manera. S'han de poder elaborar mínimament per poder dir que això passa a formar part del corpus. Estic completament d'acord amb el que han comentat els meus companys. També és un projecte petit, tal com hem dit, però aquesta proposta m'ha fet pensar en un fet, que és que en un futur seria interessant que els intèrprets, per exemple, ens cedissin els seus drets d'imatge i el protocol ètic que hem comentat amb anterioritat que farem firmar als usuaris, als participants d'aquest projecte, doncs també fer que els intèrprets s'adhereixin per tal d'enregistrar les seves interpretacions en diferents actes, que després serà material molt valuós que ens ajudarà per investigar. I clar, si és una bona idea, estudiarem la possibilitat de demanar permís als intèrprets perquè ens cedeixin la seva imatge i per, tal com ha dit el Santi, analitzar els seus discursos signats. Molt bé, ha estat una intervenció fructífera en comentaris. No sé si algú més vol fer un suggeriment. En qualsevol cas, estem oberts, crec que puc parlar en nom de tots, estem oberts als suggeriments que ens vulgueu fer arribar avui o en un altre moment. Som conscients dels recursos limitats que tenim, però ja he dit abans que amb l'entusiasme i el rigor que em consta que hi posen les persones que hi treballen, segurament l'eficàcia serà gran. Es farà pas a pas, però els passos seran ferms. Esperem que siguin també relativament seguits i ràpids, i comptem amb tots vosaltres per avançar així com voldríem. Bona nit a tothom, moltes gràcies i bona feina.